Per la seva banda, Vilanova i la Geltrú ja prepara una nova edició de la Fira Temps de Vi. Serà del 9 a l'11 de juny a la Rambla Principal. Una fira que va néixer amb la idea de promoure els vins elaborats a Catalunya per ajudar a difondre la cultura del vi i també el patrimoni de la capital del Garraf. Hi haurà una quarantena de cellers de pràcticament totes les denominacions d'origen catalanes. Ahir mateix es feia la presentació oficial de la fira a l'Espai Far de Vilanova. Temps de Vi torna del 9 a l'11 de juny a la Rambla Principal de Vilanova. Serà la 12a edició d'una fira plenament consolidada que treballa en la promoció de la cultura del vi. La presència de cellers de pràcticament totes les denominacions d'origen catalanes és un dels segells distintius d'aquesta fira. Els tradicionals tastos amb vaixell s'acompanyen de sopars maridats, els concerts a peu de fira, tastos de vins a la sala de Vilanova i altres activitats lligades a la difusió de la cultura del vi, relacionant-les amb la gastronomia i la cultura local. El que ens ha cridat més l'atenció és que hem trobat que tot el teixit de restauració i de botiga especialitzada i tot això ens està molt demanant col·laborar amb Temps de Vi. Vull dir que estem fent Temps de Vi la festa del vi de Vilanova i la Geltrú. I això ens fa especial il·lusió perquè sempre des del primer any hem apostat per la cultura del vi. Gairebé cada edició aconseguim, si no totes, les 12 TOs, gairebé aconseguim totes. Aquest any crec que ens falta una, però bueno, mirem de tenir totes les DOs perquè la gent pugui trobar tot tipus de vins, tipologies d'elaboracions diferents, mètodes, tot molt, molt adient per la cultura del vi. Enguany, a Temps de Vi s'hi suma la col·laboració de l'EMAID, l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Vilanova, ja que alumnes de primer curs del cicle de gràfica publicitària han elaborat diverses propostes, entre les quals s'ha escollit el cartell d'enguany. Fer un incís molt important a la col·laboració que hem fet amb l'EMAID, perquè al final avui una miqueta ja vam presentar el cartell, però avui els presentem en societat, no? I els tenim aquí presents perquè els pugueu veure i gaudir tots. Durant els propers dies ja ho veureu tota la ciutat plena, o esperem que siguin molt presents. Un altre dels punts forts d'aquesta edició de Temps de Vi és l'aposta per l'oferta gastronòmica amb la disposició d'un espai propi on es podran degustar les propostes elaborades per diferents restaurants.